El Sant Cristòbal ja ha tornat als entrenaments de cara a afrontar una temporada il·lusionant. Tot i que públicament el club no parla de pujar a tercera divisió, està clar que el bon paper realitzat pel conjunt d'Oliver Vallabriga el curs passat, lluitant fins al final per l'ascens, i la plantilla que s'ha confeccionat situen els parroquials en el grup de favorits per assaltar les dues primeres posicions. I és que el Sant Cristòbal ha conservat el bloc de la temporada passada amb 14 jugadors i ha reforçat aquelles posicions que necessiten d'una major competència amb 7 fitxatges que combinen veterania i projecció. L'última incorporació ha estat la de l'extrem Cristian del Moral, procedent de l'Horta i amb experiència segona B i tercera, que ve a cobrir la vacant de darrera hora de Pablo Prieto. Entre les cares noves, però, destaquen també els exterracistes Marc Vilajosana i Xavi Arnau, que aposten per aquest projecte il·lusionant. No miro la categoria, no? Sí que hi havia altres ofertes, però la veritat que un cop mires una mica el projecte, qui el porta, qui hi ha, quins jugadors hi ha, quin entrenador hi ha, i la veritat que el projecte era ambiciós. És un projecte, jo crec que m'agrada i per això he vingut. S'ha hecho un buen equipo, un buen bloque, sí que es verdad, pero también es verdad que nosotros creemos más que hay que ir poco a poco, siempre con objetivo claro, pero muy, muy poco a poco. Entonces, a partir de ahí, pero sí que es verdad que desde la directiva se demuestra que queremos ir a todas y que no renunciamos a nada. El club ha hecho un esfuerzo en todos los sentidos y bien, contentos porque, bueno, reforzamos con jugadores, pues bueno, con experiencia, jugadores que ya conocen la categoría, a diferencia del año pasado, jugadores, pues algunos con ofertas económicamente seguramente mucho más importantes, han dado prioridad a quedarse aquí. Martinenc, Sants, Andorra, Balaguer o Almacelles són per a Vallabriga alguns dels rivals directes per l'ascens. El tècnic parroquial preveu una lliga molt més competitiva. Cada temporada es diferente, este es un equipo diferente, es una categoría que es la misma con el mismo grupo pero con equipos diferentes, con jugadores diferentes, y yo creo que al principio de temporada lo que hayas hecho la temporada pasada no vale para nada. Muchos equipos siguen los bloques, han reforzado bien. Yo creo que a lo mejor este año, a diferencia del año pasado, no hay ningún equipo tan marcado. Creo que va a haber muchos candidatos para estar arriba. Aquest diumenge a les 7 de la tarda el Sant Cristòbal afrontarà el seu primer amistós a casa contra el Sabadell B, equip que acaba de baixar de tercera divisió. La pretemporada inclou també partits contra Prat de tercera, Sants, Manresa i Castellà de primera catalana, Montcada de segona, Javac i Fundació Grama.